Amb Gent Transversència és un programa educatiu de foment de l'aprenentatge i les vocacions científiques en biotecnologia i genètica. Aquest mes, aquest programa educatiu inicia la seva quarta edició a Catalunya. En aquesta iniciativa participen 15 joves investigadors i investigadores que faran classes magistrals i tallers presencials per a 380 alumnes de quart d'ESO i els cursos de batxillerat. Un dels instituts és el Guillem Catà de Manresa. Amb Gent Transversència combina l'ensenyament amb el fonament de les vocacions científiques i construeix equips col·laboratius entre joves científics a les escoles i instituts que treballen conjuntament amb el professorat. Aquesta dinàmica ha ajudat a dissenyar i aplicar a les classes continguts científics de forma comprensible i atractiva. Per fer-ho, les pràctiques es plantegen com un problema a resoldre, que desperta la curiositat dels alumnes fent servir un llenguatge accessible però al mateix temps de rigor científic. Aquest any, i com a novetat, el programa ha format els professors i el personal d'investigació en comunicació i divulgació científica per poder oferir una millor capacitat de comunicar la matèria. Amb l'objectiu de captar millor la matèria, s'ha convocat a nivell estatal un concurs que convida l'alumnat de tots els centres participants.